A continuació, 180 segons. El programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Benvinguts a 180 segons, un programa de debat d'actualitat aquí a Tarragona, on el que pretenem és debatre d'una forma tranquil·la i sense haver-nos d'interrompre. Bona tarda, Robert, què tal? Molt bona tarda, Òscar. Bé, avui parlarem de dos temes candents, com sempre. Un serà Palau d'Esports, sessió per part de la Generalitat o incertesa. I un altre tema, que serà pel que començarem, fusió de les empreses municipals. Doncs bé, començarem a parlar avui del tema de la pretesa fusió entre els aparcaments i la MT, un anunci cantat que ja a l'anterior legislatura es preveia i que no va resultar i que sembla que tirarà endavant. És un tema que parla de transport, que sabem que la ciutat té necessitats, n'hem parlat més d'un dia. És un tema que parla de clima, que estem d'actualitat amb el tema de la trobada internacional que s'està fent a Madrid, i a més és un tema que parla de la gestió i de l'eficiència, no? D'intentar que tot el que es realitzi d'una forma coherent. Bé, fusió de dues empreses municipals, en aquest cas sota un entorn de mobilitat, un acord de l'empresa municipal de transports, d'aparcaments, encara que no tinguin el mateix objectiu, la veritat és que tothom estem reclamant, sobretot jo crec que l'opinió pública estem reclamant una fusió no només d'aquestes dues, sinó de la resta d'empreses, no? La veritat és que la seva situació, per cada un de les seus diferències, sempre ha existit, però realment segurament que hi ha coses en comú. Sí, parlem de fusions i parlem sobretot d'això, no? De la gestió, de l'eficiència en la gestió i de trobar que els recursos que ja tenim no estiguin duplicats i que a la vegada siguin el més eficaços i eficients possibles. Per això, per una banda. Per l'altra, parlem justament de MT, que és transport públic. Ens arriben moltes notícies a Barcelona últimament, no? De canvis amb el paradigma, no? D'intentar que la gent faci més ús del transport públic a través de mesures coercitives, no? Intentant que, per exemple, pujar el preu del Bono 10 o intentar, per exemple, que els vehicles que emeten molt de CO2 no puguin entrar a la trama urbana. Són coses que a Tarragona, per mimetisme, hauríem d'anar adaptant i que, a més, si som conscients de que necessitem un esforç en el treball del transport, haurem de ser també eficaços amb la manera en què apliquem aquest tipus de necessitat vital per als ciutadans de Tarragona. Bé, la ciutat ja fa 4 anys, crec recordar, ja va iniciar creant una AIE, una agrupació d'interès econòmic a través de les 5 empreses municipals, no? Excloent en aquell moment a una altra empresa municipal com era Espimsa i excloent en aquest cas els patronats com el municipal d'esports, com el municipal de turisme, no? La veritat és que la primera passa estava donada, però és veritat que no ha continuat segurament per circumstàncies que cada empresa una seran deficitàries. La veritat és que l'objecte de les empreses municipals al final és donar un servei al ciutadà i no fer-ho des del propi ajuntament com possiblement es podria donar. És ben cert que si aquestes empreses al final el que necessiten és un recurrent contínuament de l'ajuntament, al final es consideren una extensió més de l'ajuntament, no? La veritat és que l'empresa municipal de transports no és que tingui pèrdua, sinó que dona un servei possiblement al ciutadà molt més alt del que possiblement altres ciutats donen. Bueno, si parlem de la ciutat del benestar, hem de parlar de que segons quines activitats o segons de quines necessitats han d'estar cobertes. I una d'elles és el transport de passatgers o de persones cap a diferents llocs de la ciutat. En aquest cas, si ajuntem una empresa que s'estima deficitària, com dèiem que és l'MT, i l'ajuntem a aparcaments, que és el contrari, el que generes és la conscienciació de que el transport en si és quelcom realment important i que necessita una ordenació territorial dintre de la nostra ciutat. Això implica com distribuïm els aparcaments, com obliguem a que la gent vagi a un lloc o a un altre per no generar caos ni generar moltes cues, i a la vegada com fem que la gent adapti la idea d'utilitzar el transport públic en lloc de fer transports individuals que són costosos i que a la vegada són altament contaminants, no? Bé, de mobilitat ja hem parlat en altres ocasions. De fet, en un programa fa 2 setmanes, crec, que ja vam parlar també de mobilitat. La mobilitat és necessària en una ciutat més gran, per suposat, com és Barcelona, i en una més petita, en Tarragona. Jo crec que el fet de que s'agrupin empreses per sectors, indubtablement, no va més enllà
que el propi objectiu genèric, no? Jo crec que al final s'ha d'intentar tenir un objectiu, no? I sí que arribar a llocs, en aquest cas, pues, per exemple, la gratuïtat de l'autobús o el fet de fer fora, en aquest cas, els vehicles de dins del centre de la ciutat, a través d'anells o a través de pàrquings dissuasoris, etc etc. El que no pot ser és tenir la incoherència molts cops d'abaratir els pàrquings, en aquest cas, al centre de Tarragona, i per contra dir que l'autobús serà gratuït, amb la qual aquesta incoherència és la que possiblement, si totes les empreses tenen, encara que tingui un objecte diferent, tenen una mateixa línia, segurament això no passarà i llavors intentarem d'alguna manera anar tots amb el mateix camí. Sí, per cloure, i per el que deies, necessitats horàries, no? Necessitem cobrir que tots els barris de la ciutat i que la ciutat en general tingui línies amb les quals el transport públic ens pugui portar fins a casa segurs i sense cap mena de problema, i que encara que hi hagi poca gent i que sigui deficitari, doncs això sigui un baluard. L'altre és la mobilitat, no? Intentar que els cotxes a Tarragona no entrin o entrin al mínim possible per buscar, anar a buscar un paquet i tornar. I per últim, el tema de, sobretot, reduir el que són contaminació i consums, no? O sigui que fem de l'eficiència i l'eficàcia el nostre tarannà del dia a dia. Tres punts importants que has comentat, Òscar. Jo afegiria un altre, que és la rendibilitat hipotètica de les empreses municipals. Les empreses municipals, indubtablement, no han de generar pèrdues, però a la vegada tampoc han de generar beneficis, amb la qual està clar que el seu objecte ha de ser el ciutadà, hem de ser els ciutadans que d'alguna manera amb els nostres impostos ja ho paguem aquest tipus d'empreses, i sobretot hem de ser capaços de fer-les accessibles al ciutadà de peu, no? Que siguem capaços d'agafar un bus o de poder saber si hi podem aparcar o no al centre. Doncs molt bé, Robert, resulta que tenim candent el tema del Palau d'Esports, que tu domines bastant. Diu el Parlament que el consistori i la Generalitat s'han de posar d'acord. Què hi penses? Bé, la veritat és que al ciutadà de peu ens costa de creure que una de les inversions, en aquest cas, dels Jocs del Mediterrani del 2018, ara mateix estigui tancada, aturada, i en aquest cas, doncs, 19 milions d'euros que va costar, i jo crec que encara se'ns gastarem algun de més en aquesta adaptació, doncs la veritat és que ens costa de veure que no hem sigut capaços, no sé si per voluntat política, no sé si per no tenir voluntat política, que estigui tancat. Sí, tenim el paradigma, no? Tenim necessitat de tindre equipaments esportius a la ciutat, tenim clubs sense espais on poder fer pràctica assídua, no només per als primers equips, sinó per als esports de base, que són per mi també els més importants, i resulta que el rendiment que fem de les instal·lacions que ja estan construïdes i que no estan en ús, doncs és zero. I aquest és un problema realment greu. Bé, la veritat és que 19 milions d'euros costen d'explicar al ciutadà, torno a repetir, 19 milions d'euros amb una instal·lació que a més està dins de l'anella mediterrània, que es va construir com la joia de la corona, de fet va ser l'aportació que va fer la Generalitat, i és cert que la Generalitat des del primer moment va dir que aquest era una cessió cap a la ciutat i que possiblement no s'ha fet en les millors condicions, ja que els pressupostos de la Generalitat es van aturar, va durar massa les obres, i possiblement les obres no són les millors acabades, no? Jo personalment he tingut la gran sort de possiblement organitzar l'event més gran que se va fer després dels Jocs al Palau d'Esports, i la veritat és que aquestes mancances les van tenir des del primer dia. Això no significa que jo crec que el Palau d'Esports ens ha de donar un joc per a tots els clubs de la ciutat i possiblement per a uns events esportius que a dia d'avui no tenim cabuda, a no ser que ens tinguessin que anar amb espais privats com podia ser la TAP o com podia ser en aquest cas d'altres ciutats properes com podien ser Salou o Reus, no? La veritat és que em fa una mica de pena ser tarragoní i ensenyar el Palau d'Esports, però ensenyar-ho només per fora i dir jo un dia organitzi allí algo. Sí, bueno, és la dinàmica, no? És la dinàmica de tindre clubs de primer ordre, no? Tenim clubs com el Club Vòlei Sant Pere i Sant Pau que estan en divisió d'honor, tenim gent intentant arribar a categories superiors com tots els clubs de bàsquet, no? CBT, ADT, Sacor, etc. Tenim gent intentant, sobretot en el món, per exemple, dels esports en equip, el Club Rugby Tarragona, intentant desenvolupar les seves tasques en llocs que no existeixen o que existeixen o que són inutilitzables. Llavors, com fem perquè realment una ciutat que ha esdevingut esportiva, que ja ho era, però que ara ho és més encara, després dels Jocs, i que gràcies als Jocs ens ha caigut el caramelet de tindre un Palau d'Esports molt necessari,
com fem de que això al final reverteixi sobre la població, reverteixi sobre els ciutadans, i que els clubs se'n beneficin i que les persones se'n beneficin i que puguem tindre, doncs, competicions d'alt nivell, que puguem tindre clubs d'alt nivell dintre la ciutat, no? Això és un problema que jo crec que s'ha de resoldre ja. Bé, com bé deies, la veritat és que és difícil d'explicar, i és una d'aquelles coses, com tu deies, que realment hem anat demanant i cridant de que a Tarragona no n'hi havia un palau d'esports, i ara que n'hi ha, pues, torno a repetir, portem un any i mig amb una instal·lació tancada, no? S'obre puntualment per certs events, com torno a repetir, va ser el torneig de la CB fa un any, o com són les arribades i de les mitges maratons i les maratons que organitza el Patronat Municipal d'Esports. La veritat és que és una llàstima, el Palau d'Esports indudablement té moltes millores per fer, però és veritat que ara mateix seria un indret necessari. Jo des d'aquí reivindico, aprofito per reivindicar que indudablement jo no hi crec que tingués una instal·lació per l'esport de base. Jo crec que hauria de ser una instal·lació principalment per esports d'elit i possiblement per grans events, i sí que és cert que si se pot adaptar perquè hi hagi una rotació d'esport de base, doncs perfecte, però que primordialment més que res perquè fer construir tres pavellons hagués costat 6 milions d'euros i no hagués costat 19 milions d'euros per fer una gran instal·lació com aquesta. Sí, ens trobem, no?, que tenim un pavelló que és digne del que dèiem, de competicions de primer nivell, i que tenim la necessitat de tindre clubs en aquest apartat, en aquest nivell, i que doncs ens costa mantindre'ls, i que ens costa no només econòmicament, sinó esportivament tindre èlit dintre de l'esport de Tarragona, i que quan tenim la capacitat o la voluntat d'arribar-hi, doncs hem de vendre places, hem de vendre jugadors, o hem de hipotecar-nos a no sé quants anys perquè el club es mantingui en una divisió d'honor. És un error. El que dèiem també, el d'esport de base. Si necessitem tindre uns pavellons i uns espais perquè l'esport de base pugui practicar l'esport i que això es desenvolupi i que tinguem aquesta cultura esportiva i que després els grans doncs representin a la ciutat, quilòmetre zero o no quilòmetre zero, però que a la vegada tinguem grans esdeveniments a Tarragona, que és una ciutat que ho necessita i ho demanda, no? Després de veure el que ha passat durant aquest any i mig, el que sí que et diria de que el full de ruta després del joc serà inexistent, no existia. Vull dir, el full de ruta no sé si és una culpa política o és una culpa esportiva o és una culpa dels tècnics. La realitat és que el full de ruta no existia i com a tal ens trobem en una situació ara mateix una mica estrambòtica per explicar. Jo només, i abans d'acabar el programa, només dir una frase que ens van dir els representants de la CB quan van venir fa un any, que ens van dir: vosaltres teniu la instal·lació, nosaltres hi som aquí amb vosaltres per poder construir. A partir d'aquí, que cadascú agafi el seu testic i que tiri. Sí, parles del llegat, no? I aquest llegat dels jocs doncs, no s'ha vist més que amb aquest tipus d'instal·lacions, que les tenim i que s'han d'aprofitar, però clar, el greuge i el drama és que estan tancades, o sigui, una cosa que no s'entén per cap lloc. No? I el que volem és solucions. Necessitem solucionar els problemes que hi hagin, cinc com sigui, i prioritzar aquest problema perquè la gent de Tarragona disfrutem d'uns espais que són dignes de la nostra ciutat.